és la zona esta que hem vist de la bateria. Aquí on estava el cartell que hem vist, esto seria la sepultura, la construcció original, que seria la zahuilla, que ja he explicat que és una construcció molt rara. Això és un element musulmà de l'any 1000. Això és una construcció que se fa per a soterrar un home sant, una dona santa, que en això els musulmans no feien distinció, simplement una persona santa que se soterra aquí, en aquesta sepultura, en aquesta makbara. La paraula que coneguem de macabro ve d'ací, de makbara, vol dir sepultura. I aquesta makbara, la persona soterrava d'aquí, sobre el costat esquerre, i la cara mirant cap aquí, que és el mihrab. El mihrab simplement és un nínxol que està mirant cap a la Meca, de manera que la gent que venia a pregar este sant entrava per aquesta porta, le feia els honors i pregava cara al mihrab, cara a la Meca. Però clar, aquesta construcció, que tenia una entrada per aquí i una per aquí, era una construcció que no tenia sentit i és un castell que estava quan arriba a ser frontera. Estem en un moment, quan se fa això, que estem enmig del califat, que no hi ha risc, però bueno, quan el moment que és necessari ja defensar el castell, aquesta construcció no s'ha vist per a res, la desmunten, fan fora el cos que el soterrarien en un altre puesto i construeixen aquesta torre. Aquest és l'aspecte que tenia abans de l'excavació. Passa? Pareixia que no hi havia res, això és després de netejar l'herba i això és després de l'excavació. És a dir, abans pareixia que no hi havia res, doncs aquí es va aparèixer tota la construcció de la zahuilla, les restes de la makbara, el mihrab i aquesta construcció d'ací davant, que era una torre que posaren davant de la zahuilla quan la inutilitzen.